volem felicitar a totes les empreses i agrair la seva col·laboració en el projecte Làbora. El projecte Làbora és un projecte de ciutat, de governança àmplia, de col·laboració público-social i de capacitat innovadora. En un moment com aquest, on tenim molts reptes per endavant i, sens dubte, en l'àmbit de l'ocupació, veurem moltes situacions on haurem de donar el millor de nosaltres mateixos, aquest és un exemple de col·laboració que creiem que és un model d'èxit. Per tant, només agrair-vos tot el que és el vostre compromís. Ens trobem immersos en un moment de gran dificultat des del punt de vista sanitari, però que evidentment té un impacte també amb el món econòmic de la ciutat i del nostre entorn. En aquest moment és més important que mai que l'Ajuntament de Barcelona reforci la seva aposta per treballar i estar al costat dels col·lectius més vulnerables i del suport al teixit empresarial de la nostra ciutat per assegurar-nos que hi ha una creació d'ocupació i un manteniment dels llocs de treball que ens permetin una sortida de la crisi junts i més justa. En aquest àmbit volem agrair el compromís de les empreses que continueu apostant per col·laborar en programes com el nostre i per estar al costat de les persones que més ho necessiten. Un any més, aquest 2019, el programa Làbora ha assolit els seus objectius, tant els generals, amb 1.671 persones contractades a l'empresa ordinària a partir de 2.600 contractes, com els específics, el que donen sentit al Làbora, amb el seu treball amb els col·lectius més desfavorits. En aquest sentit, destacar que el 64% de les contractacions de Làbora han estat per dones, quan aquest col·lectiu només representa el 50% dels contractes globals de Barcelona, i especialment el col·lectiu de més de 45 anys, que representen el Làbora el 54% i la seva representació en el global de Barcelona és només del 19%. Tot això no hauria estat possible sense la implicació i la complicitat de les més de 300 empreses que formen part del programa Làbora i amb les que compartim aquesta voluntat de seguir avançant en una Barcelona més inclusiva. Vull compartir la situació de moltes persones de la nostra ciutat que s'apropen al Làbora. Són persones en situació de vulnerabilitat per la manca de feina o per una feina precària que no els hi permet satisfer les necessitats bàsiques ni a elles ni a les seves famílies. La pèrdua de la feina a causa de la pandèmia creix i aquestes persones encara necessiten més suport. Al programa Làbora vetllem perquè la igualtat d'oportunitats sigui una realitat i en aquest sentit és que volia fer un especial agraïment a totes les empreses que participeu en aquest programa. Gràcies a vosaltres hem pogut posar a disposició de les persones més de 2.000 ofertes que han esdevingut possibilitats d'inserció. No defalliu perquè ara us necessitem més que mai. El compromís de tothom en aquests anys de vida del Làbora ens fa entendre que només sumant esforços de tothom, de tots els actors, podem arribar més lluny. El treball en xarxa dels professionals dels serveis socials, de les entitats socials, de les empreses contractants, teixeixen un entramat que millora les possibilitats d'inserció de les persones. És una bona feina de tothom. En especial volem agrair a les empreses contractants per la seva tasca d'integració, que això fa millorar la cohesió social a la ciutat. A vosaltres, empreses contractants, que ens heu dit que esteu molt satisfetes de participar en aquest programa, tant és així que el que voleu és recomanar altres empreses que hi participin, us agraïm la implicació al programa Làbora de tot aquest temps.